portem el model de Parlament Europeu a Badalona. Qui pot participar? Tots els alumnes de quart de l'ESO. Anima't i engresca els teus alumnes a parlar, a debatre, a fer amics. Són unes trobades de joves en les quals es simula un Parlament Europeu amb diferents comissions. Es desenvolupa el punt de vista crític, també fomenta doncs, l'intercanvi d'idees i l'intercanvi de paràmetres. Participeu, inscriviu-vos. Es posa a la pràctica el que podem teoritzar des de les aules. Són aquelles experiències que s'aprèn des de la vivència. Es posen damunt de la taula una sèrie de valors que ens apropen a una transversalitat competencial. Fem possible el MEP Badalona, el model de Parlament Europeu.